en el seu dia realment tenim l'esperit d'unitat. En aquest sentit, la unitat ens farà independents, la unitat ens farà avançar, la cohesió, la unitat, si ens apleguem, si no hi ha fissures, si no hi ha cap tipus de problema a nivell d'aquesta unió, de ben segur que ens podrà a conduir a la independència.